Després d'un mes aproximat de preparació per part dels membres del Cineclub, amb propaganda prèvia, pancartes, cartells, el dia abans de la sessió no quedava cap entrada per vendre. Avui comencem el programa recordant l'última edició de les 17 hores de cinema de terror i de comèdia. Està plena de gom a gom, esperant que s'obrin les portes del cinema principal. Tranquils, que a les 17 hores us passaran volant. I cadascú s'espavila per a trobar el seient que l'aguantarà tota la nit i el matí. Glücklich zu sehen, just wie Sanchante. Happy to see you, bleibe resiste. Noi, que t'adorms. Molta de la gent interessada en les pel·lícules de terror va aprofitar aquesta tanda per adormir-se, sense haver-se oblidat de portar el coixí de casa. L'absència de membres de la Guàrdia Urbana, que havien estat sol·licitats... Abans que s'adormi algú més, comencem! ...va fer que un incident... El dia assenyalat, Terrassa va despertar com si fos un dia festiu. Més d'un 90% dels treballadors de la ciutat i comarca no van anar a treballar. Mireu què va passar el 14 de 1988. Terrassa semblava la Ciudad Sin Ley. Que va manifestar que un 20% dels treballadors van secundar la vaga. Un altre 20% va treballar i l'altre 60% se'ls va impedir el seu dret a treballar a causa dels piquets informatius. D'altra banda, la gran majoria de botigues van restar tancades, tot i que algunes ho van fer davant el pes dels piquets. D'altra banda, també es va fer una manifestació multitudinària que es va centrar davant l'Ajuntament i que va concentrar d'entre 2 a 3.000 persones. La circulació al centre de la ciutat a les hores punta o en dies de pluja continua sent problemàtica. L'increment del número de vehicles i les dificultats d'aparcament són dues raons, però no les úniques. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Terrassa va aprovar a principis d'any la instal·lació de parquímetres al centre de la ciutat, és a dir, unes limitacions de color blau que són un servei d'aparcament vigilat i controlat. També es va començar a generalitzar la utilització de targetes amb bandes magnètiques recargables periòdicament. A finals del mes de juny es va celebrar a Terrassa un macroconcert de rock que incluïa les actuacions de grups tan populars com Barricada, Rosendo i Código Neurótico. El concert, que es va fer a l'Estadi Municipal de Futbol i que va reunir uns 6.000 espectadors, la majoria rockers, va començar 2 hores més tard del previst. Els joves, amb els ànims exaltats, no van deixar que acabessin les actuacions i van assaltar les barres del bar. També es van robar tots els diners de les entrades del concert. En total, les pèrdues es van situar en uns 7 milions de pessetes. Jo penso que un artista, si és que se'n pot dir artista, perquè això d'artista és una paraula que no... Hola, Daga! No, si això d'artista ben bé que és, jo, però... Això és afany de protagonisme en tota regla. Ole tu, Daga! De què parlem, dels artistes, no? Jo em dic Joan Dalmau, vaig començar el que aleshores era TVT l'any 1988 i vaig marxar l'any 1994 perquè me'n vaig anar de cap d'esports el que llavors era l'actualitat de Terrassa. Ara sóc el director editorial de Shipstead Espanya, que és una empresa que té diferents portals online. Em dic Mar Moreno, vaig entrar a TVT a l'inici dels temps, quan el Toni Verdaguer la va tirar endavant, i vaig marxar a l'octubre del 1989 perquè vaig entrar a treballar com a redactora del diari de Terrassa, lloc on encara continuo. Hola, molt bona nit. Carai, quines muscleres. Avui parlarem, entre d'altres temes, de la inauguració oficial del 8è Festival de Jazz de Terrassa, de l'estat de la nostra ciutat, del parlamentari per Esquerra Republicana Àngel Colom i de les diverses representacions teatrals que han tingut lloc aquest cap de setmana a la nostra ciutat. Jo vaig començar posant les veus en off dels informatius, del programa cultural que presentava el Josep Solà, i també ajudava a fer determinades, o anava a rodes de premsa i anava fent aquestes funcions que no podien anar els periodistes. Endavant, Joan. Dalmau. Psst, ei. Joan, ens sents? Parla.
Eo! Ai. Bé, sembla que el Joan hi és, en el Raval de Montserrat, però no se sent. Ara sembla que potser... Vaig entrar a la tele de rebot. Vaig anar un dia amb una entrevista amb el Toni Verdaguer i li vaig dir si hi havia un forat per mi. I em va dir, home, que de moment no, però que prenia nota. Aleshores, la Carme Labòria, que era la secretària de la tele en aquells moments, devia agafar aquell arxiu, devia començar a mirar fitxes, va trobar una que posava Joan Dalmau i em va trucar. I em van dir, vols portar el programa d'esports perquè no tenim ningú? I jo vaig dir, home, doncs vinga, per què no? Comencem, diu, doncs ja pots seure, i aquí tens el diari i posa't a treballar. Sembla que tenim problemes amb l'àudio i no ens arriba l'àudio. A veure, si que esperarem que els nostres tècnics ens donin el senyal, com sabés, podem connectar amb el Raval de Montserrat. Sembla que sí? Sembla que sí. Doncs endavant, Joan, des del Raval de Montserrat. Sembla que no, que tenim problemes. Problemes tècnics amb el directe. Era un programa amb una estructura doncs, de vídeos del que havia passat el cap de setmana, doncs, del Terrassa Futbol Club, dels equips d'hoquei, dels equips de bàsquet, fèiem una miqueta de reportatges en veu en off de cada un dels partits del cap de setmana i llavors teníem una entrevista. Encetem el programa amb bones notícies referents al Terrassa Futbol Club. Aquest programa el va presentar el Manel Quil, que va ser una època tècnic de so de la casa. I després el va presentar un temps el Josep Arnero, aleshores ell lligava les entrevistes i venia i presentava, i jo feia tota la part de postproducció dels vídeos, i a més feia de realitzador. I comencem parlant de futbol perquè el Terrassa va perdre de forma clara davant l'holandès Andorra per 3-1. Els homes de Jordi González d'aquesta manera ho tenen pràcticament assumit el descens de categoria. I afegíem, quan s'acabava el programa, tiràvem una retransmissió esportiva. Que la pobra gent que la veia, realment t'havia d'agradar molt aquell esport o no, o tenir-hi algun fill, algun conegut, algun parent que hi jugués, perquè si no era bastant terrible. Perquè pensa que eren transmissions fetes amb una sola càmera col·locada dalt de la graderia i amb un senyor al costat amb un micròfon. Amb el 8 Collado, amb el 9 Martín, l'exjugador del Sant Cristòfol del carrer, apareix avui després d'una lesió amb el 10 al Mirall i amb l'11 Muntanya. Hola, molt bona nit. Quan passen 5 minuts de 9:45 iniciem el noticiari d'avui. Vaig presentar informatius amb el Toni Font. Fèiem un programa que es deia Punt de Mira. I també cobria esdeveniments, eleccions, festes majors, que era el més divertit d'allò. Fa poc van dimitir els regidors socialistes Xavier Marcet i Josep Coromines. Aquestes dimissions han tingut un pes... En aquella tele era molt difícil que tot sortís rodó. Llavors, o fallava la llum, perquè qui t'havia preparat la llum et feia ombra, i llavors se't veia tota una ombra, o tu anaves parlant i el so no se sentia, o queia alguna cosa, o un cop de porta... Llavors, això era habitual. Finalitzen, doncs, un seguit de protestes fetes pels... Que la família et deia, és impossible que treballis tant sense veure un duro, com pot ser que t'hi dediquis tantes hores i tu dius, però si jo ho faig encantada, si estic encantada d'anar a rodes de premses, a les festes majors. S'havien encès els primers petards, però sembla que hi ha algun problema i ja es retrassa lleugerament l'inici d'aquest Raval infernal. La cridòria és espectacular i atenció perquè hi pot haver problemes. Un dels balcons realment està cremant de forma bastant intensa. Sembla que de moment queda només, s'està rostint la paret, però si agafa més pot ser molt perillós. Clar, quan arribava la festa major era el gran esdeveniment que es cobria i es feia una programació llarga d'hores. Aleshores, aquí ens tocava a tots. Fer de càmera, fer d'ajudant de càmera, fer de periodista. Sembla, Natàlia, que ens diuen que ja hi ha connexió amb el Raval de Montserrat. A veure si en aquest moment el nostre company Joan Dalmau ens sent i pot començar a explicar-nos què és el que passa en aquest moment. Endavant, Joan. En l'argot d'aleshores dèiem que tiràvem muntat, és a dir, sortíem allà al davant, fèiem una breu introducció,
i en la mateixa cinta i a continuació el càmera anava fent planos perquè semblés una notícia editada. Ah, i tu l'havies de comentar a sobre, havies de posar-hi la veu amb un micròfon al darrere del càmera, veient més o menys el que estava gravant ell i comentant-ho a sobre. Branca segueix la seva comitiva i el seu recorregut des de la carretera de Mata de Pere, acompanyat de tota la gent, tots els membres de la colla del Drac de Terrassa. Però hi havia, allò, sempre hi havia dues o tres coses que deia, això ja hi aniré jo. I el Bermut era una cosa que em feia especial il·lusió. Això que veuen al damunt d'aquesta taula, aquí al davant del Raval de Montserrat, li queda aproximadament un quart d'hora de vida. Perquè d'aquí a un quart d'hora, totes les persones que ja es troben al voltant d'aquesta immensa taula preparada per l'Ajuntament es precipitaran aquí al damunt per tal de gaudir d'aquest vermut popular de festa major que cada dissabte de festa major ofereix al consistori municipal a totes les persones. És a dir, la gent s'abocava al damunt d'aquelles quatre patates i quatre trossos de formatge que hi havia allà al damunt i era realment molt divertit viure en directe i explicar-ho tal qual ho veia. Ha començat el vermut popular. Veurem el que dura. Ho cronometrarem. Els cambrers que estan donant a tothom la beguda que vol. I aquí algun ciutadà que a més ho aprofita, com veuen en aquest cas el Cantinflas, per cantar una miqueta. El Joan, quan el coneixes d'entrada, sembla molt... molt... Va, digue-ho, no tallis. La paraula que jo vaig pensar és que repel·lent és. No tallis. Com pot venir aquest tio aquí amb aquest esperit que sembla de sobrat, de que ho sap tot, i és la imatge que no només vaig tenir jo, sinó que va tenir la gent del voltant. Jo quan vaig arribar ja hi era, i aleshores el fet de ser pocs, perquè realment eren molt pocs, sí que és veritat que hi havia molta relació entre la gent que érem allà, no? I aleshores jo en aquells moments, a més, havia aconseguit comprar-me un cotxe. Jo feia l'informatiu, havia d'anar a casa, m'havia de canviar i em deia, o jo li deia a ell o ell em deia t'acompanyo, i jo deia, vale, així. I m'acompanyava, vam estar així un any i al final vam començar a sortir. Entre portant a casa i portant a casa i una xerrera per aquí i una xerrera per allà, doncs aquestes coses van fent i acaben com acaben. I clar, des del 89 fins ara ja tenim tres nanos, Laura, que té 19, Nil, que té 16, i Max, que té 10 anys. Ah, seguim parlant de la tele, que m'emociono. Com després d'estar treballant a Cal Emília, vostè vivia allà. I aleshores va a Amics de les Arts. Com és que es produeix aquest fet? Per què hi va treballar? Perquè abans aquest bar el portaven els de Baix a l'Esport. Mm. I ells ho van deixar. I el meu marit, aquell dia de la reunió, quan van sortir, van dir ara el Tom de Baix ens acaba de dir que deixen el bar. Que deixen el bar. I el meu marit aquells moments havia quedat sense feina. I li va venir aquesta d'allò, i ho va demanar. Si ens el quedéssim, oi? I mira, pam, ho va demanar. Vam ser nou que ho vam demanar. Em diuen que hi ha alguna trucada. Hola, bona nit, digui'm, com es diu vostè? Joaquim Agutzems. Joaquim Agutzems. Vostè sí, se'n recorda de sí. La Joaquim Agutzems? Fa molts anys que no l'he vista. Ara et recordes de mi amb el nom? Sí, pel nom sí, tant i tant. Jo sé... que heu parlat de teatre, m'ha fet molta gràcia telefonar, perquè, doncs, ja que recordeu el teatre, suposo que deus recordar de la temporada que vam fer nosaltres teatre i sarsuela d'aquí, oi? Sí. Eh que sí? Bé, I aquí era casa nostra. Jo també la recordo, senyora Joaquima. I tenim un client de vostè, que avui... Ah, carambes. Han canviat els papers. Tota la vida ha sigut servit per la Lourdes. I avui ens serveix a nosaltres. Molt amable. Li vindria de gustar una copeta, Lourdes. Sí, gràcies, sí. El whisky ja m'agrada, és la meva beguda. Doncs vinga. La seva salut, Lourdes. Gràcies. I sobretot els nostres espectadors. Gràcies. I els nostres realitzadors d'aquí al darrere, també. La vostra salut. Jo avui m'he permès el luxe de fer venir la Lourdes. El que passa que ens ha vingut amb lentilles. I aquí la tenim. Què diu, ara? Ai, gràcies. I de Lourdes a Lourdes ens ve un ram de flors per vostè, concretament. Ai, moltes gràcies, Avui... Ai, quin acollit. Thank you.
Lacson, no el busqui al quiosc. Cada 15 dies a la seva bústia. Límper, avinguda Jaquar 105. Límper, Creu Gran 16. Límper, cuidem la seva roba amb especial atenció i acabi amb els disgustos. Ep, ja marxem. Fins la setmana vinent. El que fa a la nostra part, res més. Els aplacem fins al proper dilluns i molt bona nit. Per molts anys Canal Terrassa. Doncs moltes felicitats i per molts anys. Per molts anys duri molt més. Moltes felicitats. Moltes felicitats. Per molts anys. Cinc fucuela. Per moltes felicitats. M'agrada molt dels 30 anys de la Teleterrassa. Moltes felicitats. Molt bé, eh? Molt bé. Hosta, que jo soc periodista i sempre molt agradable, eh? Que els mitjans de comunicació tinguin vida pròpia i llarga. 30 anys ja? Pues ja lleva unos cuantos años ya, eh? Porque duramos muchos años, por eso, eh?